La crisi per mor de la Covid-19 pareix que no afecta la construcció d'habitatges nous al Manco a Mallorca. Segons el Col·legi d'Aparelladors i Arquitectes Tècnics, en el primer semestre d'enguany s'han visat gairebé els mateixos projectes que l'any passat. Ara bé, alerten que és pràcticament impossible predir com serà el que queda d'any. Reclamen, a més, que les mesures extraordinàries per agilitar els projectes es mantinguin. De gener a juny a Mallorca s'han visat 609 habitatges nous plurifamiliars i 501 unifamiliars i adossats. Els municipis amb més moviment de plurifamiliars són Palma, Inca, Marratxí i Manacor, i amb més peticions d'unifamiliars són Palma, Marratxí, Santanyí i Campos. En total són 1.110 habitatges nous, només 12 manco que l'any passat, a pesar de la crisi de la Covid-19 i gràcies, sobretot, a una primera quinzena de març excepcional, expliquen del Col·legi d'Aparelladors i Arquitectes Tècnics. És difícil predir si aquesta tendència d'aquests primers 6 mesos se mantindrà en lo que queda d'any. El que sí és evident és que hi ha una gran incertidumbre. Per això, el Col·legi d'Aparelladors i Arquitectes Tècnics reclama que les mesures urgents d'impuls econòmic que faciliten tràmits es mantinguin més enllà de la crisi de la Covid-19. Que inclús se puguin ampliar. No veiem per què aquest horitzó temporal o no veiem per què, igual que se pot tramitar mitjançant declaració responsable s'inici de l'activitat de construir, per què no el final d'obra també no podria ser una declaració responsable. El que sí ha caigut en el primer semestre d'enguany són els visats de les reformes d'hotels. Es passa de 100 l'any passat a 35 en el mateix període d'enguany.